finalitzar el ple, dins del torn de pregs i preguntes, el nostre grup hem presentat diverses preguntes. Una era respecte al pas de la Volta Ciclista a Espanya pel terme de Benissa, en l'etapa que va acabar en el Puig de la Llorença, a Poble de Benitatxell. Ahir hem preguntat si l'Ajuntament de Benissa havia tingut present la possibilitat de fer alguna promoció turística del nostre municipi, ja que l'etapa ciclista retransmesa per Televisió Espanyola té un alcance bastant gran de gent, una audiència bastant considerable, i hi està l'exemple de Teulada Moraire, que va fer una acció amb molt poc pressupost, va tindre una repercussió bastant gran dins de la retransmissió de l'etapa de la Volta Ciclista en la televisió. La seva resposta va ser que no havien tingut cap intenció de fer cap promoció especial durant aquest aconteciment i que ell pensa que al estar integrats dins de la promoció turística de la Costa Blanca per part de la Diputació d'Alacant, que és suficient i que tot el que s'està fent ara és suficient i no van trobar cap necessitat de fer una promoció especial durant aquest event. Una altra pregunta que anem a fer, concretament ens va respondre el regidor d'Urbanisme, va ser sobre les tanques publicitàries que estan al llarg de les carreteres que travessen Benissa. Concretament la carretera de la zona costera està totalment infestada d'aquests elements físics i nosaltres pensàvem que no estava permès actualment la seva instal·lació. Resulta que el regidor ens va contestar que sí que és possible la instal·lació d'aquests elements, sempre i quan tinguin la seva corresponent llicència urbanística. Sí que s'ha fet una revisió de totes les tanques publicitàries que hi ha al llarg del terme de Benissa i que no totes tenen aquesta llicència municipal i que bé, el que es fa en aquests casos és obrir un expedient sancionador, s'ofereix la possibilitat d'adquirir aquesta llicència urbanística i en el cas de que no ho faça sí que s'actua al final fent un altre expedient sancionador en el qual s'intenta que aquesta tanca publicitària sigui eliminada del lloc on està ubicada. L'última pregunta que anem a fer a l'alcalde de Benissa va ser sobre el manteniment de senders que existeixen en el terme municipal de Benissa. Molts d'ells estan publicitats de forma turística i tant estos senders com els panells informatius que trobem al llarg d'ells, la veritat és que n'hi ha molts que es troben en un estat bastant lamentable. El seu manteniment sembla que no és el més adequat i ahir en aquest tema el regidor d'Urbanisme, una vegada més, es va respondre que sí que n'hi ha una partida important en els pressupostos municipals per manteniment d'aquest tipus de vies, però el que sí que es va dir és que l'Ajuntament no té capacitat suficient com per a controlar l'estat d'aquestes vies. Es va convidar com a grup municipal a que utilitzem una aplicació que n'hi ha, que qualsevol persona pot fer ús d'ella, instal·lant-se-la en el seu mòbil, que es diu Línia Verda, i a partir d'aquesta eina el que podem fer és intentar transmetre tot allò que no considerem que estigui en bon estat o tots aquells desperfectes i imperfeccions que trobem al llarg del nostre terme municipal perquè l'Ajuntament li arribi i puga cometre totes aquelles reformes o treballs de manteniment que facin falta. Des de Reiniciem Benissa celebrem que l'Ajuntament de Benissa tingui aquesta aplicació, que siga d'un ús bastant fàcil, però lamentem que no s'hagi promocionat d'una manera més àmplia, que no n'hi hagi informació des de la pàgina web del propi Ajuntament de Benissa i que ens tinguem que enterar a partir d'un ple, a partir d'esta pregunta que anem a formular, l'existència d'aquest tipus de ferramentes que poden facilitar tant a la ciutadania com a l'Ajuntament el manteniment de qualsevol part del nostre terme municipal. I fins així el nostre videoblog corresponent al mes de setembre. Dir-vos que continuem eixint al carrer, continuem estant en el mercat, com a mínim una vegada al mes, que intentarem fer tallers participatius per a que es feu arribar les vostres propostes.
La nostra pàgina web també teniu possibilitat de fer-nos arribar qualsevol proposta. I res, fins així. Adeu.